molt més que una petita illa. Avui aterrem a un dels països més petits del món, Palau, una illa de Micronèsia de clima tropical i que a l'aterrar fa signar un jurament ambiental, el compromís de Palau. I aviat entenga el per què. És una illa amb una vegetació espectacular i, sobretot, un mar privilegiat. Començo pel cor de Palau, Koror, una petita ciutat que batega a un ritme calmat. I el primer que faig és anar a aprendre una mica més sobre el passat i present de l'illa, al Museu Nacional. El museu guarda des dels bai, les cases típiques tradicionals, fins a artilleria per fer un repàs de la seva història. És a dir, la història de les antigues Illes Carolines, un passat també marcat per la Segona Guerra Mundial. Palau va ser antiga colònia espanyola i passaria per mans d'alemanys, japonesos i finalment americans, fins a independitzar-se el 1994. Avui és un país conegut sobretot per la seva gran biodiversitat marina. Després d'una breu introducció, vull conèixer la història sobre el terreny i comencem una ruta amb cotxe amb l'Erin, un cineasta de Montenegro. Primera parada, el que queda d'un centre de comunicacions japonès de la Segona Guerra Mundial. I és que Palau va ser un punt clau durant la guerra i va viure algunes de les escenes més fosques com la batalla de Peleliu, el 1944. I sembla increïble com un lloc tan aïllat i tranquil pogués ser l'escenari d'una gran guerra. Seguim fent carretera cap al nord, fins que la pluja fa la seva visita diària i ens obliga a parar. Passada la tempesta, arribem a un petit poble, Parem a Nuial, on celebren alguna cosa. Avui celebren el Dia del Memorial i la gent és encantadora. Ens conviden a menjar amb ells repetint-nos que ho provem tot i que ens quedem a sopar per veure els balls, però tot i que voldríem quedar-nos, hem de seguir cap al nord. Però abans de marxar, veiem la inauguració del cartell que els veïns de Guam han regalat a Nuial. Apropant-nos al nord, veiem com aquí l'illa està pràcticament deshabitada. Arbres i més arbres, palmeres, fins que ens desviem per trobar el paradís. Una platja de sorra blanca infinita, on un gos ens dona la benvinguda entusiasmat. Igual que nosaltres, quin regal poder gaudir d'aquest paradís. Després d'una tarda de calma absoluta, decidim fer mitja volta cap a Koror, on arribarem just al caure el sol. I al vespre aprofito per anar a veure un partit de béisbol, l'esport més popular a Palau, i que va ser introduït pels japonesos a la dècada dels anys 20. La vida a Palau és una vida tranquil·la i, sobretot, de comunitat. Una comunitat que, com heu vist, es concentra principalment a Koror. Un dels punts de trobada és el parc de Long Island, un espai de descans, esport, amics i família. De fet, en pocs dies es converteix en un dels meus llocs preferits, un d'aquells llocs on podries assentar-te i deixar passar el dia veient la gent passar.
Just aquí també hi ha una de les poques excursions a fer a l'illa, el camí d'Engermark. Però Palau és conegut per ser una gran destinació de busseig i ho vaig comprovar només arribar, quan un grup de turistes em va dir «I si no busseges tots els dies, què faràs a Palau? Si no hi ha res més». I que equivocats, però això ho veurem més endavant. Palau té un fons marí privilegiat i forma part del Triangle de Corall, un dels llocs amb més diversitat marina del món, i que amaga 1001 racons entre la infinitat d'illetes que s'aixequen des de Koror fins a Peleliu. I si he arribat fins aquí és per descobrir-ho. Ens posem equips i cap a l'aigua. Primera immersió al German Channel, un canal fet pels alemanys el 1908 per facilitar el pas de barcos que transportaven minerals. Un pas que avui és un dels punts més populars de busseig, ja que és una estació de neteja de mantes on es reuneixen i ballen en aquest fons transparent. Aquí, el corall i la vida marina brilla com a pocs llocs, tant en abundància com varietat. Coralls que amaguen peixos de 1001 colors, ratlles que passegen sense por i un fons amb una visibilitat increïble. Sens dubte, un dels millors llocs on he bussejat. Aquí tenim l'oportunitat de veure diverses espècies endèmiques, és a dir, que només les trobem aquí. I finalment, a la darrera immersió, de sobte apareix un grup de taurons que ens ofereixen un gran espectacle. Els últims dies a l'illa vaig conèixer una persona que em va obrir les portes a casa seva i em va ensenyar la cara més autèntica de Palau. Des de com es viuen les eleccions fins a activitats del dia a dia. I sí, que equivocats estaven quan em van dir «Aquí només hi ha busseig». A Palau hi ha natura, hi ha la sopa de rap panat, el plat típic, hi ha una gent encantadora que et dona un cop de mà si ho necessites. Hi ha un mar privilegiat que et deixa veure escenes úniques des de terra ferma. Hi ha tradició i també història. Hi ha coses que semblen del passat i hi ha comunitat. Hi ha perills com els cocodrils entre manglars i molt més. El darrer dia vam agafar el caiac per creuar un autèntic mirall d'aigua i dormir a una platja aïllada. Una experiència de les que queden gravades. I tot gràcies a una d'aquelles persones que fan d'un bon viatge un viatge extraordinari. Després d'aquests dies, crec que no podria haver tingut un millor viatge. Simplement, gràcies, Palau.